55 equips participaven aquest dissabte a la penúltima prova de la Copa Gironina de Regularitat disputada a Viladrau. La prova, amb un recorregut de 250 km i 10 zones de regularitat, va comptar amb la presència del guanyador del Dakar Clàssic Rally Clàssics d'Àfrica i l'Eco Rally Lanzarote, Jan Rosa. La prova es presentava d'allò més interessant amb el campionat en joc entre l'equip de David Garrigoles i Sergi Giral i el format per Pierre i Dafne Joanola. Mentre que Joan Conill i Jordi Parró i Lluís Gassó i Cecília Latorre eren també candidats a la victòria. Finalment, a la part alta del podi hi van pujar els favorits a emportar-se la prova, David Garrigoles i Sergi Giral, acompanyats per Francesc Garrido i Juanjo Martínez en segona posició i Jorge Villacén i Eduard Gálvez tancant el podi al tercer graó. Els amants del motor van poder gaudir d'un ral·li exigent i molt ajustat, on es va veure un gran nivell de participació.